Bé, hem de dir una cosa, i és que acabes d'estrenar restaurant. Un, com se tira en aquesta aventura? Bueno, pues amb molt d'orgull, tenint-se aquí poc que tenc, que moltes ajudes per part externes, tenim un grup que és 17 consultors que mos fa tota la imatge, tenim molta gent que mos apoya i sobretot els clients i els amics que mos venen a veure i mos han incitat que tinguéssim un puesto, no? Molt bé, hem de dir una cosa, i és que has estat amb cuiners reconeguts internacionalment i ara tu estàs prenent aquesta nova aventura tot sol. Com s'agafa això? Agafes aquest consell d'aquest gran cuiner o un ja tira per endavant? Mira, aquí o se'n va cap en man perquè cap enrere ni per coi carretilla, no? Mira, tot té un moment en a sa vida i ara ja tocava nosaltres tirem una aventura i un poquet demostrar el que m'ha après tot l'equip, que són quatre persones que es tiren d'escarro. Ensenyar a la gent, no? Hem de dir una cosa, som a un lloc preciós, les coses com són, i molt mallorquí. Això també se reflexarà a la cuina o no? Pensa que el que nosaltres intentem esperar a la gent és una cuina renovada, mallorquina, i sense perdre l'essència nostra, no? Que la gent quan se segui en el restaurant digui va ser mallorquí i respiri, que quan ve gent estrangera també nosaltres li podem donar producte d'aquí, juntament amb sort, juntament amb els cuiners, que tots són mallorquins. Ara has dit una cosa que m'ha agradat, això de sort. M'han dit que tens un hort, però jo si no ho veig no m'ho crec. Anem a veure-ho. Quan vulguis, podem anar-hi. Anem.